Laudes dilluns 24 de juny de 2024. Solemnitat del naixement de Sant Joan Baptista. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre. Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant. Com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Himne. Oh felicíssim i excel·lent en mèrits, lliri magnífic de puresa intacta, màrtir insigne, rígid eremita, rei dels profetes. Ric com sou ara d'abundosos mèrits, feu del pit nostre el rocam enfora, feu les senderes rectes i aplaneu-nos vos l'aspra via. Que el dolç Messies, redemptor de l'orbe, dins els cors límpids sense engrut de culpa, dignis, venint-hi, a gravar les seves velles petjades. Lloes us canten els del cel empiri, Déu u en natura i Déu tri en persones, i a tots nosaltres, ja que ens redimireu, vos perdoneu-nos. Amén. Salmòdia. Li posaràs el nom de Joan i tothom s'alegrarà del seu naixement. Salm 62. Vos, Senyor, sou el meu Déu, de bon matí jo us cerco. Tot jo tinc set de vos, per vos es desviu el meu cor, com terra eixuta sense una gota d'aigua. Jo us contemplava al vostre santuari, quan us veia gloriós i poderós. L'amor que em teniu val més que la vida. Per això els meus llavis us lloaran. Que tota la vida us pugui beneir i alçar les mans lloant el vostre nom. Saciat del bo i millor, us lloaré amb el goig als llavis. Quan des del llit us recordo, passo les nits pensant en vos, perquè vos m'heu ajudat i sóc feliç sota les vostres ales. La meva ànima s'ha enamorat de vos, em sosté la vostra mà. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Li posaràs el nom de Joan, i tothom s'alegrarà del seu naixement. Ell precedirà el Senyor amb l'esperit i el poder d'Elies, i prepararà un poble ben disposat per acollir el Senyor. Càntic. Beneiu el Senyor totes les criatures, canteu-li lloances per sempre. Beneiu-lo, àngels del Senyor, beneiu cels al Senyor. Beneiu el Senyor, aigües de l'espai, beneiu-lo, estols del Senyor. Beneiu el Senyor, sol i lluna, beneiu-lo, estrelles del cel. Beneiu el Senyor, pluges i rosades, beneiu-lo, tots els vents. Beneiu el Senyor, foc i calor, beneiu-lo, freds i gelades. Beneiu el Senyor, rosades i gebre, beneiu-lo, glaç i freds. Beneiu el Senyor, neus i geleres, beneiu-lo, dies i nits. Beneiu el Senyor, llum i tenebres, beneiu-lo, núvols i llamps. Que la terra beneeixi el Senyor, que li canti lloances per sempre. Beneiu el Senyor, muntanyes i turons, vegetació de la terra, beneeix-lo. Beneiu fonts al Senyor, beneiu-lo, rius i mars. Beneiu el Senyor, peixos i monstres marins, beneiu-lo, tots els ocells. Beneiu el Senyor, feres i ramats, canteu-li lloances per sempre. Beneiu el Senyor, tots els homes, beneeix-lo, poble d'Israel. Beneiu-lo, sacerdots del Senyor, beneiu-lo, servents del Senyor. Beneiu el Senyor, sants i humils de cor, ànimes i esperits dels justos, beneiu-lo. Beneiu el Senyor, Ananies, Azaries i Misael, canteu-li lloances per sempre. Beneïm el Pare i el Fill amb l'Esperit Sant,
Cantem-li lloances per sempre. Sou beneït, Senyor, al firmament del cel. Glòria i lloança per sempre. Ell precedirà el Senyor amb l'esperit i el poder d'Elies i prepararà un poble ben disposat per acollir el Senyor. I a tu, infant, et diran profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins. Salm 149. Canteu al Senyor un càntic nou. Canteu les seves lloances davant dels qui l'estimen. Se sent feliç Israel del qui l'ha creat. S'alegren del seu rei els fills de Sió. Lloen el seu nom, el lloen tot dansant. Acompanyen els seus cants amb els tambors i les cítares. Perquè el Senyor estima el seu poble, coronarà de triomf els humils. Els fidels celebren la seva glòria, des dels seus rengles aclamen plens de goig. Mentre els seus llavis glorifiquen Déu, tenen a les mans espases de 2 talls per fer justícia entre els pobles, per reprendre i castigar les nacions, encadenant els seus reis, emmanillant els poderosos. Executar la sentència que està escrita és la glòria reservada als qui l'estimen. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. I a tu, infant, et diran profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins. Lectura breu. Jo us enviaré el profeta Elies abans no arribi el dia del Senyor, gran i terrible. Ell farà que els pares es reconciliïn amb els fills i els fills amb els pares. Així, el dia de la meva vinguda, ja no hauré de castigar el país amb l'extermini. Responsori breu. Serà gran als ulls del Senyor, serà ple de l'Esperit Sant. Serà gran als ulls del Senyor, serà ple de l'Esperit Sant. Ell precedirà el Senyor i li prepararà un poble ben disposat. Serà ple de l'Esperit Sant. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant. Serà gran als ulls del Senyor. Serà ple de l'Esperit Sant. Càntic de Zacaries. Zacaries digué aquestes paraules profètiques. Beneït sigui el Déu d'Israel. Càntic. El Messies i el seu precursor. Beneït sigui el Senyor, Déu d'Israel. Ha visitat el seu poble i l'ha redimit. Fa que s'aixequi un Salvador poderós a la casa de David, el seu servent, com ho havia anunciat de temps antic per boca dels seus sants profetes. Així ens salva, alliberant-nos dels enemics, de les mans dels qui ens volen mal, mogut per l'amor que el fa fidel als nostres pares i pel record de l'aliança santa que jurà el nostre pare Abraham, prometent de concedir-nos que, sense por, lliures dels enemics, li donem culte amb santedat i justícia tota la vida. I a tu, infant, et diran profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins. Faràs saber al poble que li ve la salvació, el perdó dels seus pecats, per l'amor entranyable del nostre Déu. Perquè ens estima, ens visitarà un sol que ve del cel per il·luminar els qui viuen a la fosca, a les ombres de la mort, i guiar els nostres passos per camins de pau. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén. Zacaries digué aquestes paraules profètiques. Beneït sigui el Déu d'Israel. Pregàries. Germans, supliquem amb confiança a Jesucrist, que va enviar davant seu el precursor Joan Baptista perquè preparés els camins del Senyor, i diguem-li: visiteu-nos, ó sol que veniu del cel, vos que fereu saltar d'alegria a Sant Joan en el si de l'Elisabet, concediu-nos que sempre ens sigui un motiu de joia la vostra vinguda al món. Visiteu-nos, ó sol que veniu del cel,
Vós, que ens mostràreu el camí del penediment per la paraula i la vida del Baptista, inclineu el nostre cor als manaments del vostre regne. Visiteu-nos, ó Sol, que veniu del cel. Vós, que volguéreu ser anunciat per la predicació d'un home, envieu missioners de l'Evangeli a tota la terra. Visiteu-nos, ó Sol, que veniu del cel. Vós, que volguéreu ser batejat per Joan en el Jordà perquè es complís tota justícia, feu que treballem sense cansar-nos per la justícia del vostre regne. Visiteu-nos, ó Sol, que veniu del cel. Preguem ara al Pare com el mateix Jesús ens ensenyà. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans lliureu-nos de qualsevol mal. Oració. Ó Déu, que heu suscitat Sant Joan Baptista, perquè preparés per al Crist Senyor un poble ben disposat. Concediu a la vostra Església la gràcia de l'alegria espiritual i conduïu tots els fidels pel camí de la salvació i de la pau. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que en vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant i és Déu, pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén.